Aquest Reial Decret el que pot suposar és un ERTO molt massiu del personal interí que està en abús de temporalitat, vol dir que porta més de 3 anys treballats en les administracions públiques perquè no assegura l'estabilització d'aquest personal, sinó que el que busca és rebaixar el percentatge d'aquest personal interí, portar-los a uns concursos oposicions que l'únic que fan és no posar en la mateixa igualtat de drets aquest personal que ja té aquests serveis prestats acumulats amb la resta de personal que no els té, que no té aquests serveis prestats. Són concursos eliminatoris i per tant pot suposar que tota aquesta gent perdi o la seva feina o perdi els seus drets laborals. Aquí per reclamar l'estabilització real de totes les persones que estan en situació d'interinatge o en contractes laborals temporals. Creiem que s'ha produït un frau de llei amb elles, perquè fa molts anys que no es convoquen les places i això és culpa de les administracions, no de les persones que ocupen aquests llocs. Creiem que elles ja han demostrat sobradament el que valen, ja han passat 1000 oposicions en el dia a dia i que, per tant, les han de fer fixes ja. Són persones que estem amb abús de temporalitat, amb contractes amb frau de llei i que només hi ha 2 maneres de resoldre això, que és pagant indemnitzacions amb els impostos de tothom o estabilitzant els treballadors. És evident que diners no n'hi ha, estem rebent fons europeus i per tant no té cap sentit gastar-se uns diners amb unes indemnitzacions que no aniran enlloc.